Vicenteta, prepara la nevera perquè ha arribat el tio Sangonera i porto una gana de colló de mico. Tinc tanta gana que em fotria hasta els barrots de les cadires, tu. Y después vaya al lavabo y sortirà com cagalló per sèquia. Amics, amigues, gutxos, farts i sangoneres, avui us porto un joc de cartetes de producció catalana que es diu Sangonera, on en aquest joc muntarem un bar i intentarem, gràcies als nostres menús, doncs captar la millor clientela per guanyar la partida. És un joc rapidet, és un filler amb molta interacció, on segur que us ho passeu bé i potser, segons el caràcter dels jugadors, potser us enfadeu perquè té una mica de pique i de seguida us ensenyo com s'hi juga perquè és fàcil i s'explica en un minutet. Això vol dir que el vídeo durarà 10 o 12. Canviem la càmera i us explico com s'hi juga. Aquí tenim el joc Sangonera. Mira, aquí tenim el joc dedicat. Pep, omple bé la nevera, que ja tens la Sangonera. El vaig comprar al desembre, quan el Joan Marc Clofent va vindre a Tarragona per presentar el seu joc a l'Abacus. I mira, tenim aquesta carta especial. Aquesta carta, si compreu el joc amb alguna fira, segurament aconseguireu aquesta carta. És una carta que es diu El cremaet que no falte. És una carta especial. Aquesta carta especial és per jugar amb un mode més avançat. Llavors, per explicar-vos el joc, no la farem servir. Tenim les instruccions. Sangonera, qui som? Sangonera és un joc de Joan Marc Clofent i dues tasses, il·lustrat per Fernando Sala Soler, que recull les expressions valencianes de la mà dels personatges més representatius de cada poble i de la gastronomia mediterrània. Com veieu, les instruccions és un full. Un full per davant i per darrere, una mica explicat, però ara us faré 5 cèntims perquè per jugar és molt ràpid. Tindrem aquí les cartetes. Ja hem dit que era un joc de cartes. Les il·lustracions i la qualitat de les cartes són molt bones. Doncs mira, tenim aquí els clients que hem de captar. Llavors, tenim 3 tipus de cartes de clients. Aquestes, el client val 12 punts. Mira, tenim aquí la ciclista, el pelotari, la forastera, el pirotècnic, la de la banda, el llaurador, la influencer de torn, el mariner, el lladre de l'hort. Llavors, aquests de color taronja són els clients de pas. Els clients de pas, que són els clients més senzills d'aconseguir. Deixarem aquí les cartetes. Llavors, en vermell tenim els clients habituals. Els clients habituals valen 23 punts. Tenim la clavariessa, l'atrapat de la ruta del bacalao, el parroquià, el gelador i la xafardera. Aquests són els clients habituals. I el tio Sangonera. El tio Sangonera és el protagonista del joc, és el que dona el joc, és el client més valuós, és el que costa més, 34, només n'hi ha un, però és el més poderós i si aconseguim el tio Sangonera, aquest no ens el podran robar. Els altres ja ho veureu perquè, segons les cartes, ens el podrien fer descartar o robar o canviar, llavors això, el tio Sangonera, qui tingui el tio Sangonera, doncs aquest no el perdria. Us ensenyo les cartes, els tipus de cartes que hi ha i llavors us farem una simulació de partida perquè veieu que és molt ràpid. Les cartes d'acció, aquestes cartes, doncs cada carta porta el seu text. Per exemple, l'hora de l'esmorzaret. Recull 3 cartes extra del plec
central a l'inici del teu torn. O, per exemple, tots els jugadors passen una carta a la mà del jugador de la seva esquerra, com cagalló per sèquia. Què tenim? Això ho pague jo. Tots els jugadors, començant per tu, agafeu una carta del plec central. Aquí que tenim, mira, Paneroles, el jugador que tu tries perd un client habitual. Això són cartes d'acció i d'interacció perquè tu pots anar contra algú, contra un jugador, o són cartes que poden afectar tots. Si la vista no m'enganya, aquest que va amb una castanya diu roba-li sense mirar 2 cartes de la mà al jugador de la teua esquerra. No volies caldo? 2 tasses. Canvia un dels teus clients de pas per un client habitual. Tindríem un client de pas i el podíem canviar. Au cacau, roba-li la carta d'un client de pas a un jugador a la teva elecció. Com veieu, els clients de pas o habituals es poden robar, intercanviar i coses que poden passar amb el joc, però el tio sangonera no te'l poden robar. Deberes, roba-li sense mirar 2 cartes de la mà del jugador de la teua dreta. Aquest és un multiplicador, doncs aquest et multiplicaria per 3 els punts en aquell moment que juguéssim, tan natural com la figa i el pardal. Intercanvia totes les cartes de la mà amb el jugador de la teua dreta. Che, que bo! El jugador que tens a la teua esquerra i dreta et donen 2 cartes de la mà. Merda per tu! Rebota o anul·la l'efecte de la carta d'acció al jugador que te l'ha tirada. Algú tira alguna carta que te diu roba, o tu passes, o tu descartes no sé què. Doncs llavors tu diries merda per tu! Morralleta de la bona, tots els jugadors et donen una carta a la seva elecció. Com veieu, són cartes que són una mica per xinxar o per beneficiar-te a tu. Aquestes són les cartes d'acció, morralleta, si la vista no m'enganya, au cacau, totes aquestes es barrejaran juntament amb les cartes dels menús. Com veieu, són cartes diferents, el seu valor és aquest d'aquí dalt, però, clar, pebreres farcides, olleta, suc de taronja, el destornillador, aigua de València, són plats i begudes diferents. Bunyols, fartons, faves valencianes, bacores, cervesa, casalla, fartó, casalla, suc... Bueno, el tema, quan juguem cartes d'aquestes, si la seva suma serveix per agafar un client, doncs el agafem. Si serveix per agafar-ne 2, doncs els podríem agafar. En aquest cas, per exemple, tindria 4 i 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Doncs, jugant aquestes 12, podria comprar un client. En aquest cas, un client de pas. És el més barat que me'l ficaria a la meva zona. Repartirem les cartes i així veurem com funciona la ronda, però la ronda veureu que és superràpida. Doncs tenim aquí les cartes, repartirem 5 cartes a cada jugador i 5. Llavors, les cartes que sobren, aquí, boca avall. L'objectiu del joc és aconseguir 4 clients d'aquí. El que passa és que, com a mínim, hem d'aconseguir un client habitual o el tio sangonera. Llavors, quan aconseguim, per exemple, 3 clients de pas i un habitual i els tenim davant nostre a la nostra zona de joc, llavors hauríem guanyat la partida. En el cas de jugar 5 o 6 jugadors, simplement amb 3 clients, dels quals com a mínim un ha de ser habitual o el tio sangonera, doncs llavors guanyem la partida. Jo ara, al meu torn, miraria les cartes, comença el jugador més jove o el que ha guanyat la partida anterior, però bueno, jo ara miraria i jugaria totes les cartes que jo pugui o vulgui, no estic limitat. Llavors, mira, tinc aquí l'arròs, olleta, coca de landa i suc de taronja. Són diferents, llavors les puc fer servir totes si m'interessa. Jo aquí tindria les cartes
I diria, mira, l'hora de l'esmorzaret, jugo aquesta, que diu recull 3 cartes extra del plec central a l'inici del torn. Llavors jo faria 1, 2 i 3. Llavors tinc aquestes cartes que m'han sortit de menú. Aquesta del suc de taronja és repetida, no la puc fer servir al mateix torn, però totes les altres són diferents. 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 no m'arriba per agafar un client habitual, però sí que m'arriba per agafar un client de pas. Llavors jo agafaria i em gastaria 12, 9, 10, 11, 12, gasto aquestes, diria, mira, gasto aquestes 3, 7 i 5, 12, les descartem, les fiquem aquí i m'agafo el client i me'l poso a la meva zona de joc. Ja està. El meu torn, jo ara si no vull fer res més, jo acabaria el meu torn aquí i acabaria el torn sempre robant una carta. Tinc una altra carta de menú. Li toca al jugador de l'esquerra. I el jugador de l'esquerra què té? Doncs mira, té el Llipebre Bunyós, 3 i 3, 6 i 4, 10. No li arriba, llavors no pot encara comprar res, però diu, si la vista no m'enganya, diu, roba-li sense mirar 2 cartes de la mà al jugador de la seva esquerra. Llavors aquest jugador, el de la seva esquerra, és aquest. Doncs diu, mira, té una, aquesta la jugaria, una i 2. Es queda 2 cartes de l'altra. Tindríem 4 i 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Doncs mira, m'estalvio 2 i amb 12 diferents, es comprarà a aquest jugador un altre client, en aquest cas client de pas, se'l queda aquí i acaba el torn robant una carta. Li toca al següent jugador, i aquest jugador ara només té 3 cartes perquè li acaben de robar 2 cartes, que té 3 i 4, 7. No pot fer res, doncs l'únic que pot fer és robar una carta i acabar el seu torn. Li ha tocat xeque bo, el jugador que tens a la teua esquerra i dreta et donen 2 cartes a la mà. Això és bo, però serà a la següent tirada. És molt senzill, Doncs ja hem dit, és anar jugant per l'ordre que vulguem, jugar cartes d'acció o jugar cartes de menús per intentar captar algun client. En el cas de que jo ara mateix m'he quedat sense mans, doncs el meu torn seria, quan no tinc cap carta a la mà, seria robar, en comptes d'una, robar-ne 2 i s'acaba el meu torn. El torn va seguint, la partida va seguint i, com ja dic, fins que algú tingui els 4 clients, dels quals un que sigui el client habitual o el tio Sangonera. Què us ha semblat el Sangonera? Aquest joc de cartes rapidet que a casa agrada molt, un joc que a partir de 8 anys, però sorprenentment el Roc és un dels que més li agrada, perquè va comptant els plats a veure si pot aconseguir un client, això li fa calcular, doncs ens serveix una mica per practicar les matemàtiques i a sobre hem de llegir les cartes que tenen un text autoexplicatiu. Això fa que sigui un joc ràpid, divertit i a sobre didàctic. Llavors, Joan Marc Clofent ens el va ensenyar un dia que va venir aquí a Tarragona, a l'Abacus. El joc ens va agradar i el vam adquirir, el vam comprar allí mateix, ens el va signar i a sobre tenim la carta especial que ens pot servir per jugar al modo Samarro. Encara no hi hem jugat al modo Samarro perquè això és un modo una miqueta més complicat. Ja està. Si voleu jugar al Sangonera, el teniu a la venda. En qualsevol fira que aneu segurament molt probable que se'l trobeu i podreu jugar al seu joc. I ja està. És un joc que val molt la pena. I fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat,
doneu-li el like i recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana. Adéu!